Diuen que a la vida hi ha dos tipus de persones. Les que resignen i les que treballen incansablement per un món millor. Nosaltres som dels que creiem que mai és tard per començar de nou. Que la bellesa no és sinònim de soledat. Que el patrimoni és un obsequi del passat que cal preservar per a la societat del futur. Que la cultura ens eixampla la mirada. Ens emociona, ens transforma i ens fa més lliures. Que només avancem quan no deixem a ningú enrere. I que sumant esforços podem arribar més amunt. Gràcies. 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 Gràcies per demostrar que una societat més justa i inclusiva és possible. Gràcies, Fundació PNAE, per aquests 10 anys generant oportunitats.